Aquesta és una rèplica del sismògraf i en aquest cas tenim un festival durant tot el dia de dansa. El que passa en el sismògraf és que treballem amb dansa local, en produccions amateurs, en presentacions també d'escoles, sempre posat en el context d'escena. O sigui, les persones que venen al sismògraf tenen la seva experiència com si fossin professionals. Unes 27 companyies es van presentar i vam haver de fer una selecció i al final n'han sortit 9. En total tenim unes 18 companyies que al llarg de tot el dia van actuant. Sismògraf, el festival de dansa local, amateur, experimental, professional i emergent.